Hola, bon dia. Soc la Mireia de la Mare Villa. Avui us prepararem una coca dolça de castanya vegana feta amb el Nice to Mix You de castanya que preparem amb la castanya del Montseny, de producte de proximitat, de la gent de la castanya de Viladrau. En aquest cas necessitarem 200 grams de Nice to Mix You de castanya, 100 grams d'oli, 100 grams de llet vegetal, que en aquest cas hem fet servir llet d'arròs, però pot servir qualsevol llet vegetal, 50 grams de sucre, que n'hem fet servir de blanc, però podem fer servir sucre panela, podem fer servir sucre moreno, com vosaltres vulgueu, 15 grams d'impulsor, és a dir, de llevat químic, i uns 150 grams de plàtans madurs, que són 2 plàtans aproximadament. Això és el que farem servir per fer la nostra coca. Avui farem servir un robot de cuina perquè ens anirà bé per trinxar bé el plàtan i per barrejar els ingredients, perquè al final aquí també l'únic que hem de fer és barrejar-los tots. Molt bé. Començarem a posar els líquids primer. Posarem el plàtan i finalment el sucre, la barreja de Nice to Mix You i l'impulsor químic o llevat. I ara senzillament el que farem serà barrejar-lo, no cal que donem molta força d'entrada, farem que es barregi de mica en mica i quan tinguem la barreja feta el posarem en aquest motlle i al forn. Ja tenim la barreja feta, com veieu és força líquida, perquè ens va bé, perquè així com sempre diem no cal que tingui molta consistència perquè així serà més fàcil que pugi la massa. I ara el que farem serà amotllar-la. Senzillament la posem aquí dins. Si teniu un motlle que s'enganxa hi podeu posar una mica d'oli i llavors una mica de farina per acabar de fer que no s'enganxi. En aquest cas és un motlle que va molt bé, que no s'enganxa gens i l'hem posada tal qual, la barreja. Ara senzillament l'escampem una mica perquè se reparteixi bé la massa per tot el motlle i ja procedirem a enfornar-lo perquè com que no té llevat fresc, no cal que esperem que fermenti. Senzillament és donar-li un cop de forn i pujarà de cop. Doncs ara procedirem a enfornar-lo i el deixarem a 150 graus durant 35 minuts. I quan hagi acabat aquests 35 minuts, deixarem la porta del forn lleugerament oberta i deixarem que s'acabi de refredar dins el forn. I així quedarà ben cuit. Com veieu, ja hem tret la nostra coca de castanya i plàtan del motlle. L'hem posat en una reixeta perquè se refredi i perquè no ens faci aigua a sota ni vapor de l'escalfor. I el deixem reposar, després el tallarem i en menjarem un tall per berenar. Veieu per dins, un cop tallat, té aspecte de coca i serà espectacular de gust.